l'equip i jo crec que fer aquest projecte hem deixat una mica de nosaltres a l'escola. Participar en el Hack the School ens ha ajudat a entendre que repensar els espais és una oportunitat per a la creativitat. El moment que penses sobre els propis espais, estàs pensant sobre l'aprenentatge en ells i coses com el silenci, com l'ordre, com el tenir cura dels llocs, com la manera de fer les coses. Repensar els espais és conseqüència d'un canvi de metodologia en l'ensenyament, que això és bàsic. Compartir coneixements i projecte amb altres disciplines, com persones de pedagogia, magisteri... Un tercer aprenentatge permet a veure amb el canvi de la qualitat de les relacions entre les persones que han participat del procés i també amb la millora de del seu benestar i qualitat de vida en el seu lloc de treball i en el seu lloc d'aprenentatge diari. Trobem molt important que es pugui implicar les famílies al màxim possible i estem treballant en les maneres de com fer-ho. Segurament hem après a somiar al màxim, no? I l'acompanyament que ens ha donat el Hack the School, amb l'assignació dels dos arquitectes, etc., doncs segurament el que ens ha possibilitat és a pensar que les coses poden ser, i en un futur segurament, no immediatament, però a partir d'aquí, doncs, mica en mica, plantejar-se petits canvis possibles. Hem fet tots una cosa molt gran d'empatia, perquè tot aquest procés ha forçat que ens havíem de posar la pell dels altres, dels infants, també dels mestres que hi treballen, de les famílies que passem cert temps a l'escola també, i t'amplia molt la visió de les coses, no? El primer consell és sobretot formar un equip impulsor de molts colors, de gent variada, amb idees i sobretot amb ganes. I que tots els centres es plantegen refer els seus espais i obrir les portes de les classes. Trencar barreres i estereotips dels espais i millorar els aprenentatges a partir d'aquí. Una cosa que pensem que és molt important és escoltar, escoltar molt i molt i sobretot entusiasmar. I sempre tots junts i units, endavant i a continuar! Jo el consell que donaria seria que treballessin molt amb equip i que es prenguessin el seu temps. Tinc ganes de canviar el present, no? A vegades sembla que haguem de canviar grans coses i des del present, des de petites coses, podem començar a jugar. En comptes de triar un seu projecte el primer dia, pensant-ne molt, si per molt esbojarrats que siguessin, que d'una bogeria podria sortir un projecte molt xulo. El paper ha de ser evitar de donar moltes idees, sinó d'escoltar les idees que sorgeixen en aquests processos. És quasi ajudar a quan surt un fil, estirar-lo, no? Perquè de vegades, amb una mica d'ajuda, un embrió d'una idea, un fil, una cosa que apareix sortint, si el vas estirant i vas donant una mica d'ajuda, arriba molt més lluny. Que hi confiïn, que vagin fent feina, que no tinguin pressa, però que no s'aturin. Perquè si vas fent, si vas mantenint viva la flama, l'espurna encesa, doncs finalment ho aconseguiràs.